Bona tarda a tothom. És fantàstic retrobar-nos aquí davant de l'Ajuntament per aquest motiu tan especial. Si bé és cert que ahir vam tenir un tast d'activitats festives, avui, ara, és el moment del pregó, el moment oficial de donar el tret de sortida a la Festa Major. Dies i dies i feina perquè aquests dies tots us ho pugueu passar bé. Activitats, matí, tarda, vespre, per totes les edats, per tots els gustos. Per tant, un agraïment a la Comissió de Festes i a les entitats que esteu al darrere. Amb el vostre temps i de manera generosa perquè tothom s'ho pugui passar bé. I avui tenim un pregoner molt conegut per tothom. El Francesc Mauri, home del temps, conegut per molts. En Francesc, no tan sols avui, sinó durant l'any estem en contacte i veig que encara té valor per venir a fer de pregoner. Perquè sovint, davant d'alguna activitat, sempre hi ha aquella trucada: Francesc, com ho veus això? Que em plourà? I ell, sempre amb paciència, respon i d'una manera acertada, doncs, si ens hem de cobrir o no ens hem de cobrir. Per tant, avui el micro és per ell. Agrair que hagi acceptat ser el pregoner, perquè té una agenda plena a nivell de família, a nivell professional, i és allò que gairebé escapça una mica les seves vacances personals. Per tant, ho agraïm molt sincerament que pugui ser aquí, i sobretot desitjar molt bona Festa Major a tothom, amb aquell bon fer, amb aquell bon saber, sobretot amb civisme i amb germanor. Dies que els passarem amb la família, amb els amics, amb els veïns, per agafar energia pel nou curs que s'acosta ja ben aviat. Que tingueu uns bons dies de Festa Major, sobretot. Bona tarda, Matadepera. Quina responsabilitat de fer el pregó de la Festa Major d'aquest poble privilegiat que durant gairebé 15 anys ens va acollir a la meva família, a mi, a la meva família, fins l'any passat. Dic quina responsabilitat perquè potser fa uns anys m'hagués estat més fàcil de redactar-lo. En canvi, aquest 2017 ens ha portat, ens porta i ens portarà tota una sèrie d'esdeveniments que formaran part en lletres majúscules de la nostra història. El 17 d'agost, uns individus sense escrúpols deixaven la seva empremta de violència sense sentit, de fanatisme buit damunt de la nostra terra, a Cambrils i a Barcelona. Els Mossos d'Esquadra, les policies locals i els serveis d'emergència donaven la resposta més immediata i vistosa de forma impecable. Sincerament, és possible que m'equivoqui, però no recordo uns atemptats d'aquest tipus amb una desarticulació per detenció o mort dels criminals tan ràpida i completa. L'enhorabona de tot cop. Aquesta és la resposta que en aquell moment tots vàrem lloar. Flors pels policies i els seus vehicles evidenciaven amb pell de gallina aquell sentiment col·lectiu, però que ningú ens enganyi. El problema ve de lluny i sincerament la solució és complexa i lenta, però no impossible. Que ningú us enganyi, perquè el problema no és d'una religió o l'altra, el problema no és d'una raça o altra. Penso personalment que quan escoltes que l'1% de la població mundial té la riquesa, ara mateix són dades exactes, del 99% restant, moltes coses s'expliquen. Aquí és quan entens que moltes coses, no totes, es belluguen per interessos. Els desequilibris en algunes àrees del planeta són estratègicament molt interessants pels grans negocis d'armes, tràfic d'espècies protegides, narcotràfic i tràfic de persones. Aquests quatre que us acabo de citar són la quantitat de diners més gran, tacada de sang i bruta, que es mou pel planeta. Aparco en aquest estiu 2017 tan colpidor aquests comentaris que personalment penso havia de fer esment davant d'una tribuna que des de l'any 2000 m'ha estat del tot
familiar. Aquest 2017 també és història i molt probablement ho serà per una voluntat majoritària, diuen els números que més del 70% del país, per fer un referèndum i triar l'1 d'octubre si Catalunya vol ser independent o no. Evidentment, tinc les meves idees al respecte i molt clares. Permeteu-me que no hi entri, doncs, encara que he vingut, com a veí de Matadepera durant molts anys, soc membre de l'àrea d'informatius de Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio, on el nostre de llibre d'estil, com a televisió i ràdio públiques, no em permet públicament fer bandera de cap preferència personal en aquest sentit. Estic, però, molt orgullós de pertànyer a una de les ràdios i televisions públiques del país que, segons tots els baròmetres d'opinió més neutrals, es considera precisament la més neutral i, per tant, vull que continuï sent així. Simplement afegir a tot això que el que comença poc després d'aquesta festa major serà, com us deia, històric, passi el que passi. No m'allargaré molt més, no sóc amant de pregons llargs i penso que al final la festa major és el que més ganes es té que comenci. Deixeu-me, però, que durant uns instants m'acosti el que més domino, que és el tema del clima. Fa pocs mesos, tots els països del planeta, repeteixo, tots els països del planeta, pràcticament 200, es reunien a París i a Marràqueix per signar el protocol per lluitar contra el canvi climàtic. La comunitat científica internacional, comandada per les Nacions Unides, certifica sense fissures que la nostra espècie està incidint de forma inequívoca en el clima del planeta i està ajudant a la natura a fer pujar la temperatura. Haureu sentit o llegit algun titular que no va per aquí. Sapigueu que alguns estudis han sortit directament de suborns a científics provats judicialment, com a mínim, en alguns casos, de la petroliera més gran del món, ExxonMobil. El canvi climàtic entra en el joc dels interessos globals i que decidiran sí o sí el nostre futur i, de fet, ja estan decidint el del nostre país, el de Catalunya, perquè ens dona la sensació que el canvi climàtic queda lluny de casa nostra. I no, el canvi climàtic ja el tenim a Catalunya i el canvi climàtic no és un estiu calent com ha estat aquest. El canvi climàtic no és un gran aiguat. El canvi climàtic és una tendència general i inequívoca cap a canvis sobtats i, sobretot, això, molt, molt ràpids. No sé si sabíeu, donaré quatre, podríem dir, flaixos, quatre ítems, que la guerra de Síria s'inicia per un problema climàtic, possiblement relacionat amb el canvi climàtic. La guerra de Síria el 2006-2007 s'inicia amb tensions dins del país fruit de la sequera més greu de la història recent d'aquest país i des de l'interior de Síria cap a les zones més poblades i més fèrtils s'emigren 2 milions de persones que tensen la població. Recordeu això, emigració, tensió de la població i zero solucions. Una dictadura, un indret geoestratègicament clau per molts països i a partir d'aquí esclata tot. Això ja ha passat d'altres vegades fruit dels canvis en el clima en aquest planeta. La Revolució Francesa està ajudada pel clima, la Guerra dels 100 Anys, etc. Per tant, el canvi climàtic compta. I a casa nostra, el canvi climàtic, a Catalunya, hi és, per exemple, les nostres platges, que està provat científicament, any a any van retrocedint. I van retrocedint perquè el nivell del mar va pujant. Ha pujat 10 centímetres en els últims 30 anys, pensareu, això no és gaire. Bé, pujar 10 centímetres vol dir penetrar terra endins 100 metres. Perdó, 10 metres, he passat ara.
10 metres. Això vol dir que a finals d'aquest segle les aigües, si no ho aturem, entraran, per exemple, al barri de la Barceloneta, entraran al barri del Serrallo, a Tarragona. Aquesta és una realitat ara mateix científicament provada, provada amb les perspectives, evidentment, que hi ha damunt del terreny. El Regne Unit, Holanda, ja hi han posat fil a l'agulla. Dir-vos que, per exemple, estan augmentant, encara que sembli mentida, aquest estiu, els dies ennuvolats a la línia de la costa, perquè hi ha més evaporació, menys hores de sol que antigament a la línia de la costa. O dir-vos que el port de Barcelona, com a trànsit de contenidors, cap al 2035-2040 està en perill, perquè les rutes asiàtiques podrien abandonar el Mediterrani, estalviar-se 10 dies de viatge i anar cap a la zona de l'Àrtic. Per tant, d'implicacions del canvi climàtic n'hi ha moltes. Segurament vosaltres des de casa direu, i què hi podem fer nosaltres? Ja sé que arriba la festa major i no ens hem de preocupar res més que no sigui del divertiment. Però hi ha moltes coses que crec que podem fer com a matadeparents. Es pot fer a casa, es pot fer la feina, es pot fer amb quina companyia de serveis energètics tries perquè et portin la llum a casa, amb quina energia escalfes casa teva, com il·lumines casa teva, quines energies alternatives fas servir. Això ja no va de dretes o d'esquerres, de gent peluda i de gent doncs, benestant. Això va de tota la societat i ho hem d'entendre així. No és una militància, no és res de tot això. És una actitud de progrés, de mirar cap al futur. Aquest poble, ho sabeu perfectament, és un referent a nivell català dels 950 municipis pel que fa al reciclatge. Doncs bé, hi ha moltes altres pràctiques en aquest sentit que són possibles. Dir-vos que he estat veí del poble gairebé 15 anys, com us deia al principi, i hem gaudit d'una situació privilegiada, és evident, d'aquest municipi. Recordo, aquest és un record meu, personal i de la meva família, aquell dia que la meva dona em va trucar a la feina, això era el febrer de l'any 2000, i em va dir tot voltant per aquest municipi que havia trobat un terreny que no era pla com buscàvem, però que era sensacional. Estava al Rourets. Molts ja ho sabeu. La Mola, el Pla de les Pedritxes, una part del Vallès i el mar es veien sense problema. I em diu, agafa el cotxe quan pleguis de la feina, jo estava aquell migdia a TV3, i vine a veure'l. Tot el 625 damunt del mar i bé, en definitiva, tot era fantàstic. Arribo, certifico que la vista era sensacional, el carrer tranquil, limitava amb el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, però li vaig expressar allò que sempre hi trobes alguna pega. Li vaig expressar la meva recança pel pendent, però la balança s'inclinava clarament per les vistes, ubicació i tranquil·litat. Al passejari, la vegetació era salvatge. Mates de bruc, estepa, dominaven els arbustos. Pins, alzines i roures eren els arbres presents. I recordo que li vaig dir, això ho recordo perfectament, d'altres coses se m'obliden ràpid, però això ho recordo. Algun dia o altre, aquí, es repetirà un incendi com el del 1986. És qüestió de temps. I ens hem d'autoprotegir. I li vaig dir, tallarem tots els pins perquè no hi hagi tant combustible i tampoc siguem l'objectiu dels llamps o que una ventada o una nevada ens estombi el terreny o damunt la casa. També farem una esclarissada assenyada de roures, alzines, i li vaig dir que érem molt afortunats, que ja teníem arbres fantàstics pel jardí, que hi ha qui posa oliveres portades a lluny, però que nosaltres ja teníem roures i alzines i que, això sí, els havíem d'anar esclarissant i mantenint.
Mentre construíem la vivenda, el 14 de desembre del 2001, va caure la gran nevada del que portem del segle XXI. Per nosaltres va ser molt emocionant arribar-hi caminant des de la carretera, amb neu fins als genolls, i ella em deia, ostres, sempre seran així els hiverns? Clar, t'estan fent la casa i el primer hivern ja has d'arribar a casa amb la neu als genolls, doncs, clar, va quedar bastant parada. Evidentment li vaig dir, no, només faltaria, però hem de ser conscients que viurem dins de la natura i que prenent algunes precaucions no hi hauria d'haver problema. Aquell dia diversos pins van caure fruit del pes de la neu. A més, quan ja teníem la casa construïda, li vaig ensenyar un petit lavabo de dins de la vivenda, sense més intencions, i era el lavabo més interior de la vivenda i lluny dels finestrals. I li vaig dir, si jo no hi sóc a casa i hi ha un foc forestal i no podeu sortir de cap manera, no intenteu fugir. Us tanqueu aquí, poseu tovalloles mullades a la porta i al conducte de ventilació i el foc passarà. Passarà ràpid i, com que els arbres més conflictius estan lluny, en principi no hi ha d'haver perill. Què us vull dir amb tot això, a banda d'aquesta història personal? Que vivim en un municipi, evidentment, envejat pel bosc i el parc, però que el bosc, deixat de la mà de Déu, pot deixar de ser un amic i convertir-se en un enemic. Feu que el vostre jardí, el vostre terreny, en definitiva el vostre poble, sigui un exemple, no només pel que fa bosc, pel que fa a aquesta cura mediambiental, sinó a tots els aspectes. Aquella frase que els incendis s'apaguen a l'hivern és ben certa. I acabo amb el que es pot esperar d'un home del temps que ve a fer un pregó de festa major. Què fa un home del temps normalment? Prediccions del temps. Doncs ara acabaré amb la predicció del temps, però és una predicció del temps que no us la prengueu al 100% al peu de la lletra, o potser sí. És una predicció del temps ideal per la festa major. És una predicció del temps ideal per les migdiades de la festa major, per les matinades i no sé si per alguna altra estona. És una predicció del temps que jo ara hauria de fer amb algun mapa del temps, però clar, jo ara no tinc mapa del temps i jo, com si fos un mapa del temps, doncs agafaré i tinc a la meva dreta, perquè hi ha un noi i una noia, i de seguida entendreu per on va tot plegat, i tinc l'alcaldessa, que és la màxima autoritat i em fa una mica de recança, i serà el meu mapa del temps. Jo acabo amb la predicció del temps, ja dic, per les matinades de festa major i per les migdiades doncs, més calentes. Mireu, la situació meteorològica general per les pròximes jornades de festa major estarà dominada per una zona d'altes pressions que la situarem més o menys al sud d'aquesta zona del mar. En una àrea, doncs això, una àrea d'altes pressions que podrien començar a moure's de cara als pròxims dies i fins i tot alguna nit, doncs d'una manera més ràpida, cap a algunes àrees de baixes pressions. Més o menys aquí al mapa. Tot plegat, si l'àrea d'altes pressions penetra a l'àrea de les baixes pressions, tot plegat pot acabar amb tempestes. Enrieu-vos de les tempestes de les últimes hores en alguns punts de Catalunya. Poden ser tempestes amb calamarsa, amb neu, amb trons llans i molt, molt sorolloses. La recomanació és clara. Davant d'aquestes tempestes, per la festa major, no us deixeu mai l'impermeable a casa.
molt bona festa major, molta sort i moltíssimes gràcies. I senyores i senyors, nens i nenes, comença la festa major.